El transport de mercaderies ja pot entrar per l'accés sud del port de Gandia, una reivindicació de la ciutat que ja és una realitat i que permetrà l'alliberament del trànsit de camions pel nucli urbà del Grau de Gandia. L'entrada al port de Gandia des de la Nacional 332 s'obria el mes d'abril amb un vial de 4 quilòmetres i que arriba fins al nou accés sud. Gandia sempre necessita infraestructures que estiguen a l'alçada de la competitivitat empresarial que tenim a la nostra ciutat i a la nostra comarca, de manera que aquesta infraestructura era necessària, és benvinguda, és aplaudida i ara el que cal és utilitzar-la. Hem complit amb una reivindicació històrica per part del sector empresarial, per part de la ciutadania, i ara la ciutat podrà encetar projectes que també té pendents, com és la dignificació de la barriada marítima del Grau, sense tindre com a inconvenient que teníem este trànsit de camions. Es verdad que es el más pequeño, pero también es verdad que tiene cierto dinamismo y tiene una situación privilegiada. Las Afores es una de las áreas industriales más importantes y potentes de la Comunidad Valenciana y lo que tenemos que hacer es poner una infraestructura como esta al servicio de las empresas. Está dotado de todas las ventajas y novedades informáticas que os podéis imaginar. Los camiones van a poder pasar de una manera automática, van a estar conectados con la base de datos nuestra en Valencia. Una important inversió en infraestructures al port de Gandia que permet donar-li un impuls econòmic al transport de mercaderies.